en memoria, contra peste y todo mal, como abogados venera. Bueno, estem a la presidenta de les Ames de Casa i com a tots els dies de la Faldeta no pot fallar la vostra estampa. Enguany hi ha diverses novedats, una que se canvia el dia de les estampes pel dia d'antes del dia de la Faldeta, però vosaltres no canvieu, seguiu col·laborant. Contem-nos una miqueteta de què va l'estampa d'enguany. Bueno, mira, quan ens vam reunir per parlar del tema, pues claro, ja se recorda i es parla de lo que ja s'ha fet, i donant-li voltes al tema, vam dir, per què no recreem alguna cosa que sigui realment popular perquè està allà al carrer? I com són tots els resos i les novenes que feien durant molt temps a Estiafraga i als diferents barris. I vam dir, doncs, bueno, Sant Roc és una devoció des de fa molts anys, molt fragatina, no sol fragatina, perquè és a nivell d'Europa que està estès tota la devoció. I, bueno, ens va aparèixer bé i vam dir, doncs, vinga, recreem el que es fa i el que algunes persones, com jo de la meva edat, han viscut de petites. Després, claro, capilletes i hornacines de Sant Roc n'hi havia moltes a Praga, perquè pràcticament tots els barris tenien la seua. Però que continuen existint, pues no n'hi ha tantes ja. Per exemple, n'hi queda pues, al carrer Les Escaleretes, n'hi queda a la Roqueta i n'hi queda a la parròquia. I vam dir, pues, fem-ho al barri de la parròquia. I el barri de la parròquia, en realitat, és la representació de tots els barris de Praga allà on hi havia una gran devoció a Sant Roc. Tots sabem que Sant Roc és l'abogat de la pesta i de totes les malalties contagioses i que ja al segle XVI a Barcelona ja el van nombrar patró de Barcelona, precisament perquè la seva feina, la seva dedicació era curar la gent que es contagiava. Entre curació i curació ell també es va contagiar, de tal manera que el lloc allà on està allotjat el van fer marxar i va estar deambulant per Barcelona, llegat, fins que un gos, això diu la llegenda, eh? Una cosa és la història, altra cosa és la llegenda. Un gos se va compadeixer d'ell i li llepava les llagues i li va anar curant. I com que aquest gos era d'una panaderia, li portava cada dia un pa pel seu sustento, fins que ell fos capaç de pues, valdre's per si mateix. I aquesta és una llegenda que és molt bonica, eh? I aquesta devoció s'ha estès per tot Espanya. I a Fraga pues, la teníem molt arregada, eh? Perquè al castell n'hi havia capilla i n'hi havia una gran devoció. I n'hi havia inclús una professora que eixia del castell i recorria tots els barris de Fraga allà on hi havia una hornacina. Estia a l'entrada, eh? Si t'ho fixeu, tenim tot el recorregut, més o menys estructurat, de tot totes les hornacines, totes les capilletes que hi havia a Fraga i per allà on passava la professora. I nosaltres, humildament, hem volgut recrear la novena que es fa, que se'n comença el dia 16 d'agost, que és el dia de Sant Roc. Per recrear això, a part de que canteu unes novenes, què heu portat? Què tipus material per donar-li una miqueteta de color a l'estampa? Doncs pues mira, és un element tan simple i tan bàsic com a les silles de bove. Tots ja hem rebuscat per casa i els que encara hem tingut la sort de trobar en alguna, pues, la més joveneta deu tenir 40 o 50 anys, com a mínim. O sigui, començant en les silles de bove. Després hem apanyat la capilla de Sant Roc, l'hornacineta. Ja es fa goig. Hem portat pues, tot el que és pues, plantes per adornar, però fundamentalment els gossos que els hem recuperat, los han cantat, això sí, no espereu que senti l'Escolania de Montserrat ni los infanticos de Zaragoza, no. Però també heu tingut en compte que la gent que baixava al carrer cada nit a cantar, pues cantaven pues com podien i com sabien. I hem de partir de la base que de tradició oral i que la majoria de la gent llavors no sabia llegir ni escriure. O sigui que cantaven d'orella. I ja sabem que la tradició oral d'orella a orella, de generació a generació, pues, va canviant el context i va canviant les paraules, va canviant la gramàtica i l'estructura, diguem. I a més també us han ficat una foto com a mural d'unes dones que se suposa cantar en una novena o pot estar jugant a les cartes, no sé. Bueno, és una foto genèrica que va bé a qualsevol temàtica que sigui de carrer.
O sigui, la gent antes feia molta vida al carrer. Se reunien per les tardes, jugaven a les cartes, feien labor, feien lo que feien. I sobretot xerraven, se comunicaven i socialitzaven. Lo qual avui ja no tenim temps de fer. Detrás de tu tenim un traje, un vestit, no sé com definiu què aquell vestit que tenim allí detrás penjat a la paret. Pues mira, és un vestit que, com t'he explicat antes, hi havia una professora que eixia des del castell i acompanyant la professora hi havia una espècie de dansants. I aquests dansants llevaven un cascabellet que, a més d'avisar que venia la professora, alegraven el que era el recorregut. Llavors, me l'han dissat amablement i l'hem exposat d'estir perquè la gent vegi una altra visió, una altra manera, un altre traje que en un moment determinat de la història de Fraga funcionava pels carrers. I ja la darrera pregunta, quantes dones, quantes ames de casa o sòcies de l'associació de dones participen avui a estirar les estampes? Bueno, pues pràcticament estem tota la gent de la Junta i algunes de la Junta anterior que amablement han vingut a fer-nos companyia. O sigui que, com està la Maria, que la que era presidenta l'any passat, i està la Lolín, que també era la que... I després n'hi ha, veig, per estiguen ja d'altres. Vull dir que som un clan. Bé, que heu portat com un pica-pica, pot ser? No. Un bocinet de fogassa i una miqueta de xocolata per endolçar, com que som el número uno, perquè en comencen en força el recorregut per les estampes. Després tenim un tríptic que sí que me xocaria que la gent se'l llegisqués, perquè hi posa los gozos, que és el que cantem, la primera part i l'última, que la despedida, està una mica de història, està la història del barri de la parròquia, això sí que és història, perquè està documentada als anals de l'Ajuntament, de per què es va formar el barri de la parròquia, què raó tenia, per què este porta, etcètera, etcètera. Però ja no te vull contar res més, agarra el tríptic i llegiu-t'ho, que no té punt de què perdre. Al nacer en los umbrales, líbranos de peste y males, Roque Santo y peregrinos. Contra el mundo con espanto, tan temprana guerra empieza, que trae unos y esperanzas, eras niño y eras santo. Bé, peregrino y pobres sales, líbranos de peste y males, Roque Santo y peregrino. En Cuba pendiente hallaste, la gente arrestada y triste, cruce sobre ellos hiciste y al instante los sanaste. Rono y contorno vecino, los grandes favores tales, líbranos de peste y males, Roque Santo y peregrino. Por ellos probar te quiere, y corona te promete, una fiebre te acomete, y una saeta te duele. Males andes iguales, líbranos de peste y males, Roque Santo y peregrino. Olvidado de la gente, solo en un monte viviste, un perro con pan te asiste, con que la vida sustentas. Qué providencia imaginas, digna de eternos anales, líbranos de peste y males, Roque Santo y peregrino. Vuelves por fin a tu tierra y nadie te conocía,
Bueno, ara ja, si us llegiu lo tríptic, sabreu per què la parròquia té eix arco. Per què té aquesta porta? Eix barri es diu la parròquia. Si us ho llegiu, està la història de la parròquia. Quasi totes les portalades, igual que el Segoñer, sempre que veu una arcae, la majoria de les arcaes era perquè tenien necessitat d'arribar al riu sense tindre que donar la volta per totes les muralles. Carlos Espitia, que estàs dins de la màgia cultural del Bajo Cinca i com a tots els anys pues, participant de les estampes del Dia de la Faldeta, que enguany com a novetat pues, s'han adelantat un dia. L'únic que vull que m'expliques és què heu representat. L'estampa vostra és Anem de festa, però explica'm-nos una mica. Bueno, estem anem o estem de festa? Anem de festa. Anem de festa. No l'hai acertat. Que... Bueno, no. A veure, nosaltres el que volem és sempre com a associació cultural participar el dia 23 d'abril, avui és el dia que ens toqui, però participant fent una estampa i d'alguna manera recordar les nostres tradicions, que és el nostre. Recordar i promocionar les nostres tradicions. Nosaltres el dia de la faldeta el que interpretem és que la faldeta, el dia nostre, el dia que recordem a les nostres iaies, a les nostres dones de la faldeta, i a l'esforç que han fet perquè nosaltres estiguem aquí i que d'alguna manera sigui la... Bueno, que disfrutem d'aquests dies. Vull dir, enguany nosaltres hem volgut representar una escena d'anar de festa. Vull dir, al carrer, vull dir, un dia qualsevol en què el barri té una festa i que la gent, els veïns, surten de fora al ballar. D'acord? Vull dir, han decorat el carrer en una sèrie d'elements decoratius, han ficat un parell de maniquís de vestimenta de ciutat, de Fraga, de l'any 1800, contemporània, lo de les dones de faldetes, i participen doncs, vora de 20 persones, entre xiquets, xiquetes, gent gran, gent més jove, de tot tipus, de tota edat, per ballar al carrer. Intentem d'alguna manera ficar música i fer un dia de festa al carrer. Fiqueu música i a més sona ara, està sonant música, lo tan tarantant, molt conegut a França. No sé si es titula així, no? Bueno, com nosaltres avui tenim... Fiqueu Son Verdes. Sí. Ja maduraran. Com avui tenim gent jove, molta gent jove, música fragatina dedicada específicament als joves d'aquesta època ne tenim poca. S'ha de reconèixer que encara hem de treballar molt per trobar aquesta música, que segurament la tenim, però que no la tenim gravada, d'acord? Però, o que no l'han pogut reproduir fins ara. Però han utilitzat aquesta música precisament per alegrar una mica, per donar una miqueta d'alegria i que els xiquis se sentisquen pues, com a casa, vull dir, d'alguna manera. Simplement això. No és música nostra, però sí música de l'Aragó, de l'Alt Pirineu, de la zona que d'alguna manera també participen en les nostres tradicions. També me penso que heu ficat un petit protocol, no?, en un... Sí, bueno, enguany, a la gent que vulgui visitar el carrer de la parròquia, li vull dir de que havíem ficat l'any passat la foto de les Blanques, la professora de les Blanques, i enguany han ficat a la casa de Baules una foto de dos ballant, de dos fragatins ballant. Són fotos dels anys 1800 de Sant Agustín
vull dir, que rememoren les tradicions nostres. I jo crec que aporten al patrimoni fragatí pues, una miqueta, un gra més, perquè la gent se sentisca enamorat del nostre casco i que ens incentivi a conservar-lo. Per què és tan important recuperar les tradicions que a finals del segle XX potser la gent se n'enfotia quan un anava en el traje regional o tal com anava vestit els nostres diaris, quan anaven a Barcelona se li enrien. Per què és tan important recuperar aquella tradició, aunque luego el dia a dia nosaltres aniguem vestits normals perquè és més còmode, tot s'ha de dir? Ignorància. Vull dir, jo simplement ignorància. Vull dir, n'hi ha el pastor més humil, no es pot ensenyar moltes coses. Vull dir, no s'ha de qualificar la gent per lo que vestís i per això, sinó per la seva forma de ser. Les nostres iaies llevaven una indumentària que en aquell moment era la més usual, la més tradicional i tot de més, i la llevaven en orgull. I nosaltres no l'hem de menysprear de cap de les maneres. Vull dir, el que nosaltres l'hem de fer és, d'alguna manera, sentim-nos orgullosos de la seva forma de ser. Punto. I res més. I que part de la nostra cultura, eh? Efectivament. Per això el que volem és que les noves generacions pues, d'alguna manera la coneguen. Vull dir, simplement transmitir el que nosaltres sabem que ens han transmitit a nosaltres i nosaltres tenim l'obligació, o jo entenc que tenim l'obligació de transmitir-ho a les noves generacions. Perquè se sentisquen orgullosos de ser i de saber d'on ven, simplement. Os hago saber que la màgia cultural os presenta l'estampa. Anem de festa por el barrio de la parroquia. Marianto Beltrán, presidenta del Casc Històric, i bueno, com a no podia faltar mai una estampa feta per l'Associació del Casc Històric i com a no podia fallar mai al mateix rinconet de sempre, que sempre jo és una barbaritat. I com a novedat, doncs canvi de dia, en més de ser diumenge, en dissabte. Però bueno, no anem a fer una valoració perquè encara hi ha primera hora i encara no sabem, però sí que me xocaria que m'expliquessis una miqueteta què heu representat avui aquí, la taverna? La taverna de Tomàs. Això va ser una idea que va tindre la comissió de del casc històric fa 2 anys i el que han volgut representar és una mica pues, el que se feia antes als barets de Fraga. Vull dir, no li diuen barets, però li diuen tavernes. Evidentment han ficat uns barrils, uns tonels, unes cubes, que es diu a Fraga, una barra, ens han ficat una lona i bueno, he representat una miqueteta l'ambient de guinyote, l'ambient de dominó i l'ambient de porrons de mistela i bueno, sobretot de reposteria típica de Fraga. Això és el més significatiu que, i bueno, representa també per música folklòrica que està part de la rondalla vella de la penya fragatina i bueno, pues una miqueteta de tot de fer la vida al carrer de Fraga. Algo que me llama l'atenció, rectifiquem si ho dic mal, però dins de l'estampa, dins dels figurants, veig més gent que altres anys? Pues això és una de les coses que reivindicàvem nosaltres com a fa 30 anys que fem estampes, el primer any que ens va fer estampa va ser l'any passat, per falta de gent. Com podeu comprovar, el canvi de dia, per lo menos per la gent de Fraga, és molt millor perquè tenim només a la nostra estampa més de 25 persones col·laborant. Ens consta que hi ha 30 crios del júnior i de l'escultisme a la seva estampa. Tant les ames de casa com a la màgia cultural tenen molta gent. L'hogar de les persones grans també han tingut moltíssima gent participant. Estem quasi 200 persones voluntàries fent les estampes. Gent que de l'altra manera no podia participar de la festa. Vale? Suposo que així t'he contestat si el canvi de dia era apropiat o no apropiat. Només t'haig de dir que llevem 1 hora i mitja d'estampa i ha passat més gent. No m'atrevisco a dir més que l'any passat, sense comptar el passeo i el desfile fins a missa, però entre desfile i desfile, en 1 hora ha passat més gent
que lo radés 30 anys. Vull dir, és així. Vull dir, se veu ambient de carrer, han passat els xiquets del júnior, de l'escultisme, n'hi ha turistes, han vist francesos, vull dir, se les explica, se les obrís la porta de casa, de ca ma mare, de ca la Mauricieta, que sempre està oberta, i bueno, la gent encantada. Hem de dir que quan les estampes se fan el dia de la Faldeta, passa molta gent, i dic passa, passa molta gent en la comitiva, però a l'hora de veure les estampes la gent ja no se pare tant. Jo el que sí que me'n dono compte ara és que la gent s'entreté, sí. Anem a dir, s'entreté, o està més pendenta de cada una de les estampes per les que va visitant, sí. Que són 8 estampes. Sí, són 8 estampes i lo que, referent a lo que dius de que quan eren diumenge les estampes, lo que passa gent és la mitja hora des que arriben fins que van a missa. Sí, però tenen en compte que la missa és a les 12. Si arriben aquí, que són les 12 menys 5. La gent de les estampes ha estat muntant des de les 7 del matí. S'ha tingut que vestir i està fins a les 12 menys 10 que no ve ningú. Ningú vol dir ningú. Vale? Estem els de les estampes, perquè evidentment tots ens vestim, tots volem anar al desfile i se passa gent en estoreta. Com a molt hi ha una hora de lloir, però són 10.000 persones que te passen per aquests carrers que, com dius tu, Jordi, no veuen res, no aprecien. Jo avui he pogut explicar el que hi ha a l'estampa, el que és una màquina del mondongo, les neveretes antigues, fent referència al pou de gel. Vull dir, donar una miqueteta a conèixer, al final, el caràcter de Fraga. Ja no te pregunto, no canviaries la fecha ara ja? El dia, vamos. Jo apostava per un dia antes i, de fet, tots els voluntaris m'han dit que molt millor. Després cada un farà la seva valoració, però si volem que tothom participi a la festa, les estampes han de canviar de dia. I jo me penso que està demostrat en la quantitat de gent que acabeu de veure ara en no res, pues està demostrat que la gent de Fraga acudís als actes, se fan coses a Fraga i el que hem de fer és disfrutar de lo que tenim, que nostre. I el que diem, se valoritza el casc històric, que és una cosa que també se vol, no? Que la gent de Fraga passeja per aquests rincons, per aquests carrers, i que disfrute i ja està. I ja està, el que volem és que hi hagi un dia de calor com avui i que es vegi que als carrers de Fraga estreteig fa fresqueta, que dóna bo passejar per Fraga, que tenim rincons molt bonicos, que és fonamental la limpieza, és fonamental la limpieza dels carrers, el veïnat decora els balcons, trau les aigües plantes, fiquem mocadors i ens prestem mocadors d'uns als altres. I al final l'apoyo de l'Ajuntament en sobretot la limpieza i la jardineria és fonamental perquè els carrers de Fraga lluïsquen i evidentment lluïsen. Pues ja no vull preguntar res més, en la cara que fas estic ja contenta. Pagues. Estic contenta, estic feliç perquè de veritat que és un dia que l'estem disfrutant tots. Suposo que si preguntes als demés dels quasi el que et deia, més de 200 voluntaris, veuràs que la gent ho ha disfrutat més. Un dia antes que no el dia de la Faldeta, que volem altres coses, que volem lluir els trajes, que volem anar al desfile, que volem anar a fer el vermut. Vale? I com n'hi ha poquets, pues hem d'anar corrent per no perdre puesto. Però bueno, que vinguin a la taverneta de Tomàs i li donarem misteleta, mostatxons i coc. Bueno, ja ho vist. Marianto, no desaprofite qualsevol ocasió per llançar alguna reivindicació, o moltes, però bueno, que també és necessari. Bueno, gràcies i fa tot el goig veure la quantitat de gent que tu col·labora com a figurants, el que he dit antes al principi. Espectacular, i sobretot gent jove. Exacte, ara t'ho anava a dir, sobretot gent jove, gent de 20 anys, que és el que necessitem, solera, estanyar gent joveneig, menors d'edat, en els pares, que ens estan tocant la guitarra, que ens està tocant l'ukelele, vull dir que vinguin, que participi tothom i que disfrutem de Fraga, que nostre. Aquí estamos trabajando mucho. Pasando la tarde trabajando mucho. Mucho calor, hace mucho calor. Haciendo horas extras. Haciendo horas extras, sí señor. Sí señor, ahí. Hay que ganar sin pal. Están prohibidas las horas extras, ¿eh? Bueno, pero son bajo mano. Vale, en el parchís, en el parchís. Sí.
nos trobem en la Geno, que estàs dins de la comissió de festes de l'Ajuntament de Fraga, i tots els anys participes a Encaixonant Figues, a l'estampa Encaixonant Figues. No sé si dic bé o no. El nom l'has dit bé, i que estic dins de la comissió de festes també. Tots els anys, tota la comissió, que som de festes, pues són els que intentem ajudar voluntàriament. En aquest cas, enteníem que no se podia perdre o deixar d'estampar un ofici com era el d'encaixonar figues, que era una tradició a Espanya, ai, perdó, a Fraga. Bueno, se va exportar a tota Espanya, va ser denominació d'origen, con lo cual no estaria quasi mal dit, les figues de Fraga d'Espanya. Bueno, quanta gent participant en guany a l'estampa? Bueno, pues a l'estampa tots els anys, en aquest cas, ens posem gent de la comissió, normalment estic jo, però tenim la sort de que la tradició també volen agarrar la gent jove. Com que aquí detrás meu, si podeu veure una mica, que ara els cridarem, perquè tenim vergonya normalment, vale? Pues està el júnior i escultisme en aquest any, que són els que agarren el relevo de los veteranos. I, bueno, enguany la festa se fa gran, cada camí més gran, és impossible concentrar-ho tot en un dia, dues hores, ho hem decidit expandir i fer també les estampes en dissabte per la tarda. Què ens ajuda? Pues la gent jove, ole, ole, la veritat és que estem contentíssims. Que pot ser el primer camí que ajuda a esta estampa gent jove, no? Bueno, algun camí he vist algun familiar jove de la Cèlia o la filla, no? Sí, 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 estem gent voluntaris tots els anys i ells pues, enguany s'han ficat no sols en esta estampa, els veureu més amunt, ells també han fet estampa ells com a associació. Geno, explica'm-nos una miqueteta, perquè això de les figues tenia un misteri a l'hora d'encaixonar. Hi havia diferents formes d'encaixonar les figues. Nos podries explicar quines eren aquestes formes? Bueno, te les puc explicar relativament. No sóc una mestra d'això, tinc molta voluntat. ¿Vale? Les figues se caen, era l'economia principal, la Fraga. Els arbres a l'horta no hi havia tanta fruita com ara. Eren figues, se caen, les comercialitzaven i, evidentment, per comercialitzar, per comercialitzar, se tenen que encaixonar i preservar d'alguna manera i se fien seques. Llavors les encaixonaven i la manera d'encaixonar ho fien diferents dibuixos, fien quartilles, segons la medida i segons el dibuix que fien. Llavors les ficaven boniques i se venien en caixetes de quilo, de quartilla, de lo que fos, i així les exportaven i així va arribar a ser famós la figa de Fraga. Una feina que era una mica pesada i empalagosa. Pesada, empalagosa i sobretot de dones. Perquè penseu que llavors és la economia, era l'home el que manava, la dona anava a l'horta, a lo que li diuen. Què passava? La dona pues, sol treballar i fora de casa encaixonant figues. Bueno, de fet, la primera dona empresària va ser la corredora de figues, era una comissionista que se coneixeria avui en dia. Pues bueno, Geno, quants anys participen de les estampes? Bueno, pues jo voy a la comissió de festes com a 3 o 4 legislatures i espero seguir molts anys. Això de ser voluntari me choque i me choque pues, treballar per Fraga, que és el que fem en aquest cas tota la comissió. I la evolució de la faldeta com la veus? Bueno, cada uno arriba en unes idees i aquestes idees es posen. Hi ha camins que en tota la voluntat del món ixen bé, hi ha camins que no ixen tan bé. No per això pot ser més dolent o més bo. És un canvi. Tenim que anar innovant, com ja t'he dit, la festa se fa gran, és impossible concentrar-ho en un dia i ojalà arribés un dia que se pugui fer una setmana, com a la Fèria d'Abril, per què no? A Sevilla. I que vinguessin mil de persones de fora, no? De Fraga. Correcte, és el que intentem. El que intentem és que ho coneixen tot. En un dia no podem conèixer, no podem vindre molts de molt a lluny, no dona. Pues esperarem que vinguin 2 o 3 dies i treballarem perquè vinguin 2 o 3 dies. Iris Cuchí, cap de l'escultisme, sí. I a l'estampa, per primer camí, me penso que l'escultisme participe a les estampes del Dia de la Faldeta. Contem-nos una miqueteta. Sí, bueno, participem conjuntament en lo júnior, fem per primer camí una estampa, i la veritat que és molt guai. I això, pues, som molta gent i no res, una mica emocionats, no?, de poder estar aquí. Què representa? En aquest cas parlaràs per la teva associació, aunque possiblement igual serà pel júnior, no? Mm. Què representa per una associació juvenil com a la vostra poder participar precisament de les estampes i no només sol del desfile?
Bueno, pues al final també fer les estampes en dissabte, donar-li una mica el protagonisme que se mereix, perquè molts camins pues, la gent venia aquí o no les disfrutava tant, i també una mica d'introduir gent jove dintre de les estampes, que pues, bueno, pues, al final és una mica la festa de tots i l'hem de disfrutar tots i participar tots en ella. I llavors pues, la gent jove pues, també tenim que vindre i fer-la en dissabte ens pues, permetís fer això. ¿Entraría a participar a este tipo de actividades como a los valores que enseñó al escultismo? Sí, bueno, siempre está lo voluntariado, siempre está lo compromiso y bueno, siempre, no sé, siempre para lo que necesiten, pues intentemos estar a tope. Explícanos una miqueteta de qué consistís la estampa que heu fet, esta primera estampa. Bueno, nosotros cuando nos vamos a reunir en los juniors vamos a pensar en alguna estampa que pues són molta gent, no? Pues que representés una mica un procés. Llavors es van pensar en fer l'oli i fer l'oli des del principi, pues des de la collita de la oliva fins que lo podem comprar a la botiga, no? I això, llavors es van pensar que fent l'oli era algo de Fraga, molt guai, i que volíem una mica intentar transmitir a los fragatins i fragatines. Què heu ficat a l'estampa per recrear precisament un camp d'olivers i bueno, tot el que tenim ara estic? Sí, bueno, volíem fer una mica pues, la collida de l'oliva, que era com a la primera part, no? Després pues, volíem ficar també pues, com purguem l'oliva, el molí, i després pues, també una mica de museu que en la col·laboració d'Aceites Sorolla, i bueno, pues la botigueta, el museu i pues com a no, pues disfrutar, no? El panoli i menjar. Quanta gent del júnior i de l'escultisme està participant d'esta estampa? Pues estem vora 30 persones. Llavors és estir a la estampa sol estem 11 o 12. Llavors és, pues hem ajudat una mica a les altres associacions que necessitaven gent. Llavors és, pues en el casco estan, en la Geno també estan, una mica mos hem, no? Distribuït a la gent que necessitava mans. Interpreto que l'any que ve, si us demanen tornar a fer estampa, participareu. Sí, a veure, nosaltres sempre valorem de manera positiva que ja s'han fet en dissabte, perquè al final diumenge pues, tampoc podríem disfrutar nosaltres perquè hi ha més col·laboradors i tal. Llavors és això, estem molt contents que se facin avui i que se li doni el protagonisme que són les estampes. T'anava a preguntar que si el diumenge te vestiràs també, te vas vestir avui, vull dir que seran dos dies seguits. Sí, dos dies seguits, sí, però bueno, sense d'això. Vull dir, si fos un tercer, doncs també. Sí, sense cap tipus de problema, ni, no és un sacrifici, és un honor. No, sí, emocionant, sincerament. No, bueno, avui triem mantó, haig de triar el mantó, a veure si ho tenim dos o quatre allà, que quan agarro un. Marimar Campo, de l'Associació de la Fibromialgia a Fraga. No sé si és presidenta, no? No, estic dins de la Junta, apoyant-los a tot el que ells facin i a el que ells decidisquen, com a sempre, des que estic en ells liada. I com a sempre, la fibromialgia col·laborant en les estampes del Dia de la Faldeta. Contem-nos una miqueteta. Bueno, doncs pues, enguany, a veure, tenim una mica de lío, tenim una mica de moltes cosetes, perquè fem 20 anys, age, ja fa 20 anys que fem estampa. Llavors, pues, hem creat el que vam fer de coquetes i volaos, hem creat la bugae, hem creat l'olimpiar la piata en la cendra, que no m'acordo com se diu, hem creat lo de desgranar panís, hem creat lo triant el mantó, que jo m'ha tocat triar mantó, però no en trio cap perquè em dóna molta calor. I allà hem ficat el canyís una mica de la nòvia, estil canyís del bebè, de lo que era el bebè. Pues bueno, hem recopilat una miqueta, ens ho passem molt bé sempre. Si heu fet, com dius, una mica de recopilació de tots els anys. Que... El que hem pogut col·locar, estil, ens falta el pupitre del col·le de l'any passat, que tenim il·lusió per portar-lo, però no ens hi cabia perquè va estar granet. Però bueno, ens conformem molt bé en el que ens ha quedat, que ho disfrutem molt. Quanta gent participant de l'estampa? Estic 8, 8 o 9 estem, no estem gaire més. Era la mateixa gent de sempre? Sempre. Per la nostra desgràcia sí, perquè les del nostre grup no s'animen a vestir ni a codicen. Llavors les que estem una mica de la junta i les amigues, les que estan més animades a ajudar-nos, doncs llavors són les que venen, que estan sempre a punt. Per què és important participar d'aquest tipus d'activitats com a associació? Com a associació és important participar sempre al poble, el que et demana el poble. El poble, doncs, bueno, vam començar, ens van dir si volíem fer estampa i vam dir, bueno, provarem, a veure què. Vam parlar en la Pili Aribau, que
la promotora que ens diu tot el que tenim, estic exposat, ella té a casa com un petit museu que anà recopilant, i quan decidim fer l'estampa anem i li diem, Pili, volem fer l'estampa de tal cosa. I diu, vale, a veure què trobem, i anem allà i comencem a posar una mesa per estiu, una silla per allà, i anem recopilant. Saps? I a la Pili Aribau pues, li hem de donar les gràcies d'antemano per tot, perquè és la que ens apoya, sobretot. T'he de fer una pregunta, encara no ha acabat lo que la jornada, les estampes han canviat de dia. Sí. Se fa en diumenge, coincidint en la boda fragatina, i ara s'ha passat un dia antes. Sí. Una valoració ràpida, si se pot fer. Bueno, pues una valoració ràpida, la veritat és que jo m'ha sorprès, a favor. ¿Vale? En positivo. No esperaba que... perdone. No esperaba que vinguessin... Primer han passat els xiquets d'escultisme i júnior. Claro, la criatxa anima molt, el cotorro. La criatxa s'anima molt. Però després ja han començat a vindre famílies, gent gran, a veure-ho. Però i dic, pues mira, sí que s'anima. Perquè jo vaig dir, ja veuràs, acostumbrats al diumenge, que així m'ha veuré la... el desfile. Al mateix temps que veiem el desfile passem a veure les estampes i ja està tot fet. Però no, ve que s'anima la gent del poble a vindre-nos a veure les estampes. Podria ser que es pogués continuar fent això. Jo, al principi, la veritat, no tenia massa fe en que avui isqués com està així. Però m'agrada. Bueno, si li dones l'oportunitat a la gent que es vestís, que ho pugui veure de millor manera. No, a més, et vaig a dir una cosa, allí quan estàvem parlant en el grup va ser gent jove que està allí quan estàvem a les reunions fetes i una va dir, podríem provar en dissabte. S'ha de donar l'oportunitat a el que et diu la gent jove, s'ha d'apoyar sempre la gent jove. S'equivocaran, com jo quan era jove me vaig equivocar i tothom, però se'ls ha de donar l'oportunitat. Si no hagués deixat bé, mala suerte, per l'any que ve. L'any que ve busquem una altra alternativa, ja està. Bueno, l'any que ve participareu. Si no passa res, sí. Estic molt cansada enguany, però pues, si no passa res, sí. Perquè demà em toca desfile. Pues bueno, acabarem, veus, en el plano de la calaixera de triar el manton. Triar el manton, perquè manton me fico per vestir. Ja no sé on ficar, perquè me dona calor. Bueno. Si me'l fico quan me vestisco, no m'acordo que llevo el manton ni que llevo res. Sí. Però si he ficat i trauré, me fa molta nosa. Bueno, no te molesten més, no, que encara teniu un ratet més d'esta per aquí. Sí, encara. I penso que passarà bastant més gent encara. Sí, espero que sí. La gent se va animant i anirà a venir, la veritat és que sí. I moltes gràcies a la gent que vingui. Hem de reanimar tot el que és del nostre poble, ho hem de valorar molt. Que hi ha gent que no ho valora massa encara. Hem de saber treure-li el suc a les robes de les nostres caixes i de les nostres coses. Ho hem de saber valorar bé. Hi ha molt a treure encara. Teresa y Tomás, Tomás y Teresa. Bueno, como todos los años participando de las estampas del Día de la Faldeta, contarnos un poquito qué nos habéis preparado hoy. Pues bueno, hoy hemos preparado eso del vino. La elaboración del vino. Ayúdame un poquito. Aquí tenemos las parras, las cepas, con nuestros racimos. De aquí pasan a la chafadora, a la del suelo, aquello del suelo, sí, sí. Aquello donde están las uvas, esto era con los pies, se chafaba con los pies, y ya salía el líquido, caía el líquido aquí abajo, y todo lo que quedaba arriba se metía a la prensa, es que lo prensaban, que esto es la prensa, y los trujían, como la uva ya estaba chafada, lo ponían aquí, en otro recipiente, al trull, pasa que aquí no lo hemos podido traer, un trull, era donde se ponía todo junto. Y allí se elaboraba. Lo tenían que pinchar casi todos los días, bien pinchado, si no, no sé qué les pasaba, se ponía agrio, no sé, y al cabo de X días, entonces el trull tenía abajo un como un depósito. Un filtro. Filtro y el y el grifo. Y el grifo, que no me sale. Te sale la canella. La canella. Y allí ya salía, digamos, asolado. Y luego la prensa la volvían a prensar y aquel vino ya era de segundo. El que salía después de prensado ya era de segundas. Y de allí ya, pues, a las cubetas y a consumir. Luego se dejaba envejecer el vino, ¿no? Bueno, si no se volvía agrio, sí. Sino que a veces se volvía agrio, para vinagre. ¿Cuántos años participando de las estampas?
Pues es que yo creo que son más de 25, pero no sé decirlo exactamente. Cuando las de la Fibro han estado diciendo que ellas llevan 20 años yo sí que llevo haciendo la estampa, pero anteriormente ya en el hogar se hacían y yo creo que 5 o 6 años antes seguro. Un día ya lo miraremos, pero muchos. La gente dice que desde que se inició un poco el tema este, siempre ha participado el hogar. ¿Y por qué es importante participar de este tipo de actividades para las personas del hogar, como para vosotros? Pues aparte que participa todo el mundo, o sea, trabajadores, hay más voluntarios que los que se ven vestidos, nos cuesta meses hacerlo, etcétera. Es que yo creo que el recrear las tradiciones de Fraga, los usos, todas las, no sé, lo que se representan estas estampas, que suelen ser cosas antiguas, o es lo que se pretende, y cómo se hacían desde antaño, la gente mayor es la que más sabe de esto. Entonces ellos lo han vivido, ya no es de oídas, es que lo han vivido. Entonces por eso para nosotros es muy importante estas recreaciones. ¿Cuánta gente ha participado hoy de la estampa? De los que hemos estado montando y todo, unas 15 personas, pero sin contar trabajadores del hogar y bueno, gente que nos presta, ¿verdad? Que nos ha prestado, el que nos ha hecho la máquina esta. Sí, por ejemplo, la prensa es una reproducción, eso no es auténtico, pero está tan perfectamente hecho que da todo el pego. Y nos la ha hecho Antonio Betrián, que es uno de los belenistas. Entonces, mucha gente colabora pidiéndoles material y eso, ¿no? Ahora viene la pregunta, la buena. Ahora viene la pregunta buena. Todos los años las estampas se hacen el día de la faldeta, el día que se hace la boda, el desfile. Y este es el primer año que se ha cambiado de día. Una valoración, si se puede hacer. A ver, nosotros las estampas ya era una cosa que nos quedaba muy poca gente para hacerlas. Pensamos que el cambio de día en una reunión que hubo en el ayuntamiento podía ser una buena idea, porque los que estamos en las estampas, muchos no quieren participar, pues porque se pierden todo el día la faldeta. Es estar a las 8 de la mañana montando y te vas a casa a las 3 y no te has enterado de nada. Entonces, pues bueno, vamos a ver cómo resulta el experimento. Y yo creo que hay que pulir cosas, por ejemplo, las plazas, el no dejarlas al día siguiente, quizá, no sé, ya que se ha hecho hoy, dejarla y se acaba hoy. Ya no, nosotros mañana no vamos a estar nadie aquí, porque es que entonces estamos haciendo trabajo el sábado, el domingo, no puede ser. Entonces, a ver cómo sale. Vamos a ver el experimento. Bueno, desde el ayuntamiento dicen que las estampas el domingo quedarán como fotocall. No tiene por qué haber nadie, la gente puede parar y hacerse unas fotos. Exacto, exacto. Pero no sé, no sabemos. Luego hay que recogerlo. O sea, eso puede logísticamente tener problemas. Eso hay que pulirlo, sí. Y a nosotros nos gusta nuestra plaza, ¿verdad que sí? La de siempre. Bueno, por el espacio. Ya la teníamos que medida, teníamos los espacios controlados. Más que nada, estamos nosotros, digamos, para nosotros siempre pensamos lo mismo, pero allí también tenemos, bueno, hay que olvidarlo, los cañizos. Claro, y sí. Y claro, sí, necesitamos sí. Espacio, porque ya lo ves, lo que hemos tenido que hacer, felingranas, para poder estar. Sí, para poder estar todos. Pero bueno, sí. Lo que yo os he dicho también a Teresa y eso. Yo lo que veo, que resulta que teníamos muchos problemas los que hacemos las estampas, de encontrar gente voluntaria para estar y para hacer. Porque el domingo pues todo, se vestía toda la gente y había muchos, no había gente para estar a la estampa. Y este año ha sido al revés. Ha habido un montón de gente que han venido, si queremos más gente para colaborar, para estar. Así como los domingos, cuando se hacía el día de la faldeta, el problema era que no estábamos siempre los mismos. Cuatro gatitos. Bueno, pondremos un empate. Aquí estamos muy bien, ¿eh? Ahora ya que lo hemos conseguido, pero nos ha costado más que otras veces. Cuando lo vi la primera vez me caí, me hubiera vuelto a correr, pero no me río, ¿no? Pero bueno, al final ha sido muy bonito. Estamos contentos con el resultado y porque colabora mucha gente y hay solamente que agradecer. Se han desvivido, ¿verdad? Porque todo estuviera bien. Bueno, cada momento aquí, sí, sí. Si os hace falta esto, sí. Si os hace falta el otro,
con eso no hay ningún problema, al contrario. Igual cuando has de comprar pa material este, pues vale dinero. Pues no hay ningún problema para eso, no hay ningún problema para nada. Sí, son pequeños gastos, vamos, y eso. Y bueno, y luego en esta estampa nos nombra una cosa que está dando, pues, como la está haciendo muy especial, que es el pan con vino y azúcar. Que estamos dando para que un poco, pues, tiene, hacer un uso del vino muy tradicional y tiene bastante, ¿no? Tiene bastante acentuación. Que además antes era merienda, ¿eh? Sí, claro. Era lo que merendábamos a veces. Yo no había nocilla, ¿eh? Sí. Y la gente lo cuando recuerda. Veo gente mayor allí, a eso les los digo, oye, recordando viejos tiempos, ¿no? Y dice, y tanto. Sí, sí, les ha rememorado mucho. La gente nos cuenta anécdotas. Ay, me acuerdo en casa de mi tía, no sé qué, ¿verdad? Sí. Sí, sí, ha hecho mover mucho, sí, está bien. Como vino, había prácticamente todas las casas, que en todas las casas hacían cosecha pequeña, pero se hacía cosecha para el servicio de la casa. Pues bueno, el azúcar, el piel y el pan, pues era lo único que había. Pedro Sánchez, portavoz de Gigantes de Fraga. Como digo siempre, qué suerte tiene uno de entrevistar a Pedro Sánchez, no siempre tiene la ocasión. En este caso es Pedro Sánchez, el presidente de Gigantes de Fraga. Cuéntanos un poquito, un año más, y no sé cuántos ya lleváis participando de los estampes del Día de la Faldeza. Pues no me acuerdo, pero ya son 7, 8 ya llevamos, 7, 8. Y este año lo que estamos dos veces, es el único año, somos la única estampa que vamos a estar los dos días, completa. Hemos de decir que este año las estampas, pues, son en sábado, en vez de en domingo. Se ha decidido hacer este cambio para facilitar al espectador y a lo mejor también a los que participáis de las estampas el poder disfrutar del día grande, pero bueno, en vuestro caso. Bueno, nosotros en nuestro caso disfrutar igual vamos a disfrutar, lo único que nosotros estaremos luego aquí en la plaza para luego la boda, cuando llegue la boda pondremos los gigantes en la puerta para que cuando lleguen los gigantes, o sea, los gigantes, los novios y tal, y luego los volveremos a poner aquí para que la gente, pues, que se quiera hacer fotos, como siempre, como todos los años. ¿Qué representa para vosotros poder participar? Ya lleváis 6, 7 años, 8. ¿Qué representa para vuestra agrupación? Para nosotros, pues todo. Ten en cuenta que es el traje típico de Fraga y es el que nos representa cuando vamos por los pueblos. O sea que es todo, como aquel que dice. Hay que decir que es Gigants, Manuel y Pilara. Manuel y Pilara van vestidos que este año son trajes nuevos, los estrenamos para el Pilar. Y entonces este año ha ido muy bien, porque ya cambia un poco la estética de los gigantes. ¿Cuántos estáis ahora en la colla de Gigantes? Ahora aquí estamos 6 o 7 solo, pero somos muchos más. Lo que pasa es que no han podido estar todos, pero bueno, cuando vamos por ahí, pues hay veces que vamos 15, 20, pero aún así nos falta gente. Porque claro, 15 o 20, pero con críos, mujeres, y muchas veces lo que nos falta es apoyo para llevar gigantes. Tenemos los gigantes como los que tenemos aquí detrás de ti, pero tenéis esos cabezudos, ¿no?, que son de elaboración. A ver, cabezudos solo tenemos 3, pero luego tenemos los pequeños, los gigantes pequeños, que son la Doloretes y el Tomaset, y luego el Bandolero. Pero luego tenemos 2 más, que son la Roseta y el Tonet, que esos, a ver si podemos restaurarle los trajes o reformarle los trajes para poder sacarlos por ahí. Porque es que, primera, que no estamos gente, segunda, que nos falta arreglarle un poco los trajes, y a ver si así podemos tener más variedad de gigantes. En vuestro caso, no tenéis música. En la última entrevista que te hice, en el Coq de Fraga, y posiblemente antes de la fiesta del Coq de Fraga, me comentasteis que se está trabajando para poner algo de dulzainas. Sí, a ver, están intentando, a ver, están mirándolo, lo que pasa es que todavía no nos han dicho nada. A ver, que el día que nos digan, pues los esperamos con las manos abiertas, porque la música es todo. Porque ya se vio el día de lo del Coq, que pudimos traer a unos compañeros de Torregrosa. Sí. No es lo mismo poner música que tener la música en vivo. Pues bueno, Pedro, haz un llamamiento para que la gente se apunte a la colla de Gigantes, ¿y por qué? Bueno, yo animo a la gente, como digo siempre, animo a la gente que a ver si nos pueden venir a ayudar, porque conocerán pueblos, conocerán gentes, culturas, o sea, no es Fraga, Cataluña, no. Nosotros vamos por el País Vasco, hemos ido por Navarra. Había una intentona de ir a la zona de Madrid,
pasa que coinciden con el día 12 también, no podemos ir. Entonces se ha ido también a Mallorca, o sea, hemos ido por varios sitios, varias comunidades. Hay que decir que esta tradición de los gigantes en España fue muy típica en todo el territorio nacional. Sí, está arraigada de hace, del 1800, según oí la última vez, 1800, 1600 está arraigada. O sea, la zona, las zonas que más arraigadas están son Cataluña, Aragón, Navarra, País Vasco, Valencia, algo de Madrid, y luego hay gigantes sueltos por algunas otras comunidades, pero en España más o menos es una cosa así. Rosa de invierno, rosa de invierno. Que por ti yo soy rocío, si por ti río, si por ti río. Mira si te estoy queriendo, rosa de invierno, rosa de invierno. Si me acomodo en tus labios, y si te extraño, y si te extraño. Del rocío voy al hielo, si yo te pierdo, si yo te pierdo. Del rocío voy al hielo, si yo te pierdo, si yo te pierdo. Mira si te estoy queriendo, rosa de invierno, rosa de invierno.
viven bajo las cumbres del Pirineo. Siendo al despertar el canto alegre de la mañana de sus mujeres, veo al caminar el puente viejo donde las tardes se hacen quereres, donde el río es promesa y llanto, donde
tengo en casa, que se cría con entera libertad. Una palomita blanca tengo en casa, que me quiere y la quiero de verdad. Esa paloma pequeña está en su nido y me dice que lo quiere abandonar. Me da miedo que salga por el mundo y se meta en garras de un gavilán. Caprichos que en su palomar tenía, nunca más los volverá a encontrar. Y a pesar de todos mis consejos, echa el vuelo y no mires atrás. Ay, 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 volando va por el cielo la paloma sin saber. No te podré olvidar.
Mapi Aquilue, concejal de fiestas del Ayuntamiento de Fraga. Y bueno, segundo día de este día de la faldeta, que ya casi podemos decir que serán tres días, ¿no? Tuvimos ayer por la noche la ronda los novios, la ronda jotera. Hoy tenemos las estampas como novedad en sábado. Tocaría hacer una valoración de estas dos primeras actividades que se han realizado de momento. Bueno, pues empezando por la ronda a los novios de ayer por la noche, hubo bastante participación, estamos muy contentas por ello. También hubo un pequeño cambio de ubicación en casa del novio, que fue en el Ordel Hospital, donde bueno, pues estuvo muy bien, porque ya tenemos las gradas de hormigón, la gente las aprovechó muy bien, en la ronda estuvo el ambiente muy animado. Y luego, bueno, casa de la novia fue en Plaza España, se quedó un poquito justo, pero bueno, de cara al año que viene lo tenemos apuntado en cosas a mejorar. Y respecto a las estampas de hoy, hay que, bueno, se puede ver la cantidad de gente que están circulando por las calles del casco histórico. Hay mucha aceptación, creo que ha sido un cambio positivo. Y bueno, pues cositas a mejorar siempre hay, pero vamos, la idea es alargar esta faldeta y hacerla una fiesta de interés turístico nacional, que ya lo es, pero que tenga más renombre y más salidas turísticas. Hablando de ayer, yo que también hablé con gente en el Ordel Hospital, la verdad es que se vio el espectáculo espectacular con esas gradas, buena iluminación. Por primera vez pusisteis sonido, que creo que también es importante, porque si no quedaba un poco deslucido. Poquito a poco se van añadiendo cosas. Sí, son cositas que teníamos muy claro que queríamos mejorar, y la verdad, bueno, yo creo que fue un acierto poner sonido. La iluminación estaba correcta y el espacio, pues yo creo que es el idóneo. Plaza España, ¿qué cambios habría que realizar? Estuvo muy bien, pero a lo mejor estuvimos un poco pretos. Sí, ese es el problema, que todo el mundo quiere ver a su hijo, a su nieto o a su hermano bailar o cantar, y tendemos a juntarnos todos. Entonces, bueno, de cara al año que viene se van a estudiar distintas opciones, pero bueno, no puedo adelantar nada porque esto hay que pasar la faldeta, nos reuniremos, haremos una reunión de valoración y veremos cosas a mejorar y cosas que han funcionado en los cambios de este año. Las estampas se ha cambiado de día, yo creo que ha quedado bien. ¿Alguna cosa por mejorar en cuanto a las estampas? Este año tenemos 8 contando los gigants. No sé. Este año, como bien decías, tenemos 8. Hemos tenido la participación de Junior y Escultismo, que cuando eran las estampas en domingo pues no podían participar, ya que están saliendo en el desfile o incluso son miembros de las rondallas. Entonces, bueno, hemos tenido la participación de ellos, incluso se han repartido por distintas estampas por si necesitaban gente. Hay que darles las gracias a ellos por su gran labor. Y bueno, de cara al año que viene las estampas, pues si la gente se anima a participar, que lo haga, porque visto lo visto, la aceptación que ha tenido este cambio, yo creo que ahora es el empujón para ir a más en esta actividad. La faldeta, cuando saldrá la entrevista, seguramente ya se habrá realizado la faldeta. Día grande, espectacular. Casi te preguntaremos mañana. Oye, ¿por qué te voy a preguntar ahora si mañana te voy a volver a preguntar? No sé si quedaría. Sobre estos dos primeros días, ayer, ¿calculáis el número de gente que ha habido? Por lo menos ayer, porque hoy aún es difícil saber lo que ha pasado a mucha gente. A ver, ayer siendo viernes por la noche había mucha gente pues que está fuera, que trabaja fuera. Yo creo que a lo mejor las 200 personas rondaría más o menos, no sabría calcularlo muy bien. Hoy las 200 las superamos con creces, hay muchísima afluencia. De hecho, ha habido momentos que había un poquito de atasco durante las calles, pero bueno, esperamos que mañana superemos las 2.000 personas participantes del año pasado. 2.000 en cuanto a desfilantes. Sí, a desfilantes, y luego pues gente que está viéndolo pues se sumarían algún 1.000 o 2.000 más posiblemente. ¿Sí? Sí, yo creo que sí. ¿Se espera gente de fuera? Sí, yo creo que sí que vendrán gente de fuera, gente que ha conocido la faldeta por redes sociales, por prensa. Y bueno, de hecho aquí en las estampas se van a dejar montadas para que mañana la gente que quiera que vaya vestida entre en las estampas, se haga fotos y lo etiquete en redes sociales con tu foto aquí. Entonces vamos a dar a conocer por redes sociales, que es un medio de comunicación muy accesible para todo el mundo, estas estampas y el día de la faldeta de Fraga.